Una altra de les efemèrides de la Festa Major de Manresa d'enguany és el desè aniversari de la trobada de bateries, que ho ha volgut celebrar sense estar-se de res. Per això, enguany van tenir el somni de fer la trobada en un espai ple de gent i acompanyats d'amics de renom. I aquest somni s'ha fet realitat. Diumenge que ve, després del Castell de Focs al Parc de l'Agulla, prop d'un centenar de bateries tocaran a l'uníson en una actuació que compartiran amb noms com Gossos, Gerard Quintana, Pemi Fortuny, Arnau Tordera o Xavi de la Iglesia. De fet, era una idea que em va sorgir així i al moment de portar-la a l'Ajuntament em pensava que em dirien que sí, estava sonat, però va ser just el contrari. L'Ajuntament li va entusiasmar la idea, de tant li van entusiasmar que em van proposar de fer-ho al Parc de l'Agulla en un dia tan especial com és el Castell de Focs. Sobretot, bueno, clar, Gerard Quintana, Xavi de la Iglesia, Blau Mut, l'Arnau dels Obeses, Pemi Fortuny, tornar a tenir el Pemi Fortuny fent cançons de l'Ax d'en Busto a Manresa, bueno, és un plaer, i sobretot això, amb Gossos i Zapping, que farà de banda de tots els grups, bueno, farà de banda perquè el Gerard ve sol i tots venen sols excepte els Gossos, i Zapping faran, a part de dos temes ells, faran de recolzament a aquests artistes. Tot i això, aquesta gran festa no els fa deixar de sortir al carrer, com ho han fet aquests darrers 10 anys, tot i que amb canvi d'ubicació, amb un format més petit i passant a la plaça de Crist Rei. Un format que s'anirà repetint al llarg de la setmana i que a més té un component solidari. És bàsicament un tastet de bateries, de fer acostar la gent més encara al món de la bateria, perquè a part de que són bateries solidàries i intentem ajudar Proactiva i Open Arms, tenim una guardiola on la gent pot fer el donatiu i si a més de fer el donatiu vol tota la bateria, pot fer-ho. Llavors, una mica, com que són els 10 anys de la trobada, volíem estar 10 anys al carrer ensenyant els nostres instruments, fent el que fem, i l'excusa perfecta era, doncs, ser solidaris i bueno, ja ho veus, de moment funciona. Són només 3 bateries, però la cua de quitxalla i no tan xics per tocar-la i l'expectació que generaven ja indica que aquest instrument, flagell de molts veïns, és un dels que més afició desperta entre els amants del rock.